piso entalladito, pues de esto. Pero así ya ves que estoy escotando para que ahora ya me hagan los vivos. El taller de la Natàlia Maragall, cada vestit es cuida fins al detall més petit. Amb més de 20 anys d'experiència, reivindica l'ofici de modista i elabora tradicionalment totes les seves peces. A més, hi incorpora puntes, brodats i teixits antics de principis del segle XX. Posant tots aquests elements recuperats dels armaris, dels calaixos de les àvies, cada peça és única també. No es pot repetir. Faig peces que parlen per elles mateixes. Una de les seves especialitats és confeccionar vestits de núvia que pot personalitzar segons el gust de cada dona. Un model clàssic pot comportar unes 100 hores de treball i la feina de costurers, brodadors i tinters, un producte del tot exclusiu. Quan elles venen aquí és que han voltat per tota la indústria de la moda i no es volen sentir un número. Saben que jo els faré el vestit del seu somni, que les escolto molt i els hi faig el que elles volen, no el que jo vull. Al bell mig de Passeig de Gràcia, la Cristina Tamborero dona un cop d'ull a la seva nova col·lecció que presenta per primera vegada a la Barcelona Bridal Week. Els seus vestits estan fets a mà i tots ells surten del seu taller on es confeccionen seguint el criteri de cada núvia. Cada bordado está pensado y diseñado con muchísimo cariño y muchísimo mimo. Nuestra colección es pequeña dentro de lo que cabe, pero aquí pueden hacer lo que quieran. O sea, tenemos 12 vestidos, pero podemos hacer millones de vestidos. Ellas son las diseñadoras aquí. Fa tan sols 8 mesos que està totalment instal·lada i més rere més, els encàrrecs són més nombrosos. Yo siempre digo que soy afortunada de haber nacido en Barcelona, porque realmente el mundo en el que yo me quiero meter, que es el mundo de las novias, creo que Barcelona es privilegiada en esto. De fet, Barcelona és una de les capitals mundials del sector nupcial i l'Estat s'ha convertit en el segon exportador a nivell internacional. Un 10% de totes les núvies del món es vesteixen amb una marca espanyola.